Jo crec que tu estaré precisament 12 hores. 12 hores quan ha llevat el que tinguem de dinar. No, van a treballar, no em dic que diguéssim per nosaltres, i per tant crec que els deus. I al migdia tindran també un parell d'hores. Sí, va, però no sé. Bueno, però s'ha de anar al Sí, està bé. L'auditori de Sant Marcelí. Sí, i teatre. I teatre, sí. Posa més teatre que auditori. És que vas a passar a l'auditori. De l'altre. També es veuen els avions, com van directes. Van directes a... La vista ara com la vista és la piscina. Després una cosa que hi ha també de factores. A la vera sí, entre el cementeri que és baixet, que no tal, i el parc de la Rambleta. Yo no me dicen no cuando ya la vida así. El día que yo venía no me está diciendo. Y fue una Una Rambleta y que te esteu y que frente y el cementeri. directe.